I elaborant refugis de seguretat en cas d'emergència. Són les noves instal·lacions per a discapacitat i persones amb mobilitat reduïda que estan incorporant les estacions de metro. Són les primeres àrees de rescat d'aquest tipus que hi ha a Espanya i les estan creant a Metro València. S'activa l'alarma d'incendis i els usuaris amb mobilitat reduïda es dirigeixen a les àrees de rescat assistit. És un refugi amb accés directe al carrer. Estamos en el área de rescate. El protocolo de emergencia es posa en marcha, así se está fuera de perill. Los bomberos tienen acceso directo y entonces pues la cosa es fácil porque además las puertas son estancas, aquí no puede llegar ni humo ni llamas. Son les primeres àrees de rescat que existeixen a Espanya i ja estan al servici dels usuaris en les noves estacions de Metro Valencia. Nuestra idea es, por supuesto, seguir haciendo estas áreas de rescate en todas aquellas estaciones nuevas que vayan incorporándose a la red e incluso reestudiar las que ya existentes para ver en aquellas que se puedan introducir. Estacions que són cada vegada més accessibles, l'andana s'adapta i el desnivell entre el vagó desapareix. Y ahora en esta estación que estamos, como las nuevas que se van abriendo, que esto ya se ha solucionado y es una maravilla. Tot perquè les persones discapacitades tinguen la mateixa autonomia que la resta d'usuaris.